Es recomana fer revisions cada 6 o 12 mesos. En aquestes visites cuidem de la teva boca i fomentem la prevenció. L'absència de dolor no vol dir que no hi hagi problemes. Cal fer un diagnòstic a temps del teu estat de salut bucodental. No t'ho pensis més i vine a veure'ns. El proper dia 20 de novembre, Sant Andreu tornarà a reivindicar dins un matí d'activitats els drets dels infants. Podem dir que ens podrem gaudir d'un matí de diumenge ple d'activitats. Hi ha més participants, hi ha més propostes i això farà doncs, el que volem és que sigui una jornada lúdica, de participació, també de conscienciació a l'Avinguda de la Constitució, el tram que tallarem a la circulació perquè es puguin desenvolupar totes les activitats. Uns drets que per tan sols ser això, nens, són drets inalienables, irrenunciables, innats i imprescindibles per una bona infància. Un matí ple d'activitats lúdico-festives per reivindicar els drets dels infants. Enguany, amb novetats i un nou impuls. Com a novetats, Ous de Drac, que és aquesta nova colla de percussió infantil de la colla de Diables de Sant Andreu de la Barca, també hi serà present. Farem un munt d'activitats, fem una xocolatada, tallers, fem jocs gegants, fem una animació als monitors, famílies i nens de l'espai, també preparem un petit ball. També el que fem és, des de fa ja tres anys, tallem al carrer perquè la festa tingui una mica més d'incidència en la ciutadania, no? I també per adherir-nos a la campanya que fa la Federació Catalana de l'Esplai, no? Per també reivindicar, entre d'altres drets, el dret al lleure. Des de l'Esplai Pingüí, coorganitzador de les activitats, creuen que queden drets urgents per reivindicar. Jo diria que el dret al lleure, que és també que nosaltres, hi ha molts drets bàsics, l'alimentació, la salut, l'escola, no? Que sí que s'estan fent moltes coses, no? I s'han de fer més encara, però també el lleure a vegades queda com una mica dissolt, no? Com si no fos un dret bàsic. Però a part de menjar, doncs, de tenir un metge o el que sigui, els nens també tenen dret a gaudir del seu temps lleure per també aprendre i jugar. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisión.